Ja sabeu que en aquest programa sempre recolzem el comerç local, totes aquelles botigues, algunes d'elles amb nissagues familiars al darrere, en el món del comerç local de proximitat, que són ja una institució a Barcelona. I avui som a la botiga més antiga de mobles a Barcelona, que és Mobles La Barcelonesa, i estem amb la seva propietària, hereva d'una nissaga familiar. És la Maria Victòria Moncunill Cirera. Moltíssimes gràcies. Bona tarda, Alicia. Som a casa teva. Gràcies. Estem a casa nostra. Benvinguts. La veritat és que això que dèiem, no?, que nosaltres recolzem el comerç local de proximitat, és cada vegada una sintonia més que hi ha a la nostra ciutat de posar en valor comerços com el vostre, no? La vostra història és molt llarga. Té mèrit. Des de l'any 39, quan va acabar la Guerra Civil, el meu avi va obrir aquesta botiga, fins a hores d'ara, que les seves besnetes, bessones, Clara i Marina, que després coneixereu, han tingut ganes de continuar amb aquest negoci amb il·lusió i amb entusiasme. És a dir, que l'any 1939 ja va començar l'aventura. L'aventura, no?, de Mobles La Barcelonesa, més o menys en aquesta zona del barri de Sant Antoni. Aquí mateix, sí, sí, el 175, i en aquests moments ens trobem en el carrer Tamarit 173-171, però va començar el 175, el negoci. Com era? O quins records familiars queden d'aquelles èpoques quan no hi havia botigues de mobles a Barcelona i vau ser pioners? A veure, segons el que a mi m'han explicat com s'entregaven els mobles, una postguerra... Li devien haver el meu avi, perquè, clar, les cases devien quedar bastant derruïdes i devia, per alguna cosa devia obrir. Ell era tapisser, al Raval, però es va decidir a obrir una botiga de mobles i li devia veure un futur. Va morir relativament jove i el meu pare, Leopoldo Moncunill, va fer la continuïtat, va seguir, em sembla que amb 18 o 20 anys s'hi va posar, va fer créixer el negoci, a mi em van fer incorporar molt jovenet els dissabtes, vaig desenvolupar els meus estudis, la meva vida normal, fins que vaig acabar la carrera, i les meves filles es van incorporar fa 6 o 7 anys, amb il·lusió, en un món que semblava que potser no hi hauria continuïtat, però aquí estem. Aquí esteu i continueu. No heu volgut perdre aquella filosofia familiar? Més de 80 anys. Més de 80 anys, no? Aquells primers valors del teu avi, no? No, jo crec que no el vaig conèixer, però coneixent el meu pare crec que hi ha hagut... Les coses canvien, evolucionen, però sí, hi ha uns valors que els interioritzes, que es transmeten de generació en generació, i segur... Segur que hi ha un ben fer, un bon fer, una bona voluntat. Un dels valors és amb aquells orígens. Un dels valors és l'amor pel negoci, pel client, pel tracte proper. Pel moble. Pel moble, oi que sí? I pel client, i pel moble. Sí, ens agrada. Ens agrada molt. I tant a les meves filles, al meu pare, són les generacions que he conegut. I a mi particularment em segueix entusiasmant. Jo arribo a la botiga, les meves filles ja ho saben, el primer que faig, anar a posar bé coixins, anar a posar bé els adornos, anar a posar bé aquell silló. És un sentit de l'estètica que el tens interioritzat de fa molts anys i que no el pots evitar, perquè t'agrada el teu. De fet, dona gust passejar per Mobles La Barcelonesa, perquè ho teniu com si fos inspiració per poder copiar nosaltres idees pels nostres menjadors, per les nostres habitacions. Sou inspiradors en aquest sentit, també, no? Gràcies. Si aquesta és la percepció, m'agrada, perquè és la que intentem. I anem a parlar del tipus de mobles, perquè, clar, dintre de l'ampli ventall del món del moble, i sobretot el moble a mida, perquè vosaltres sou especialistes en això. Sí, ens hem focalitzat molt en tot tipus de moble, menjadors, dormitoris, armaris, molts armaris, mobles juvenils, sofàs. Tenim sofàs petits i ho recalco perquè costa trobar-los. Hi ha molts pisos a Barcelona. Barcelona té una part molt antiga. Les poblacions al voltant de Barcelona ja són vivendes i escales d'un altre tipus. I també s'estan construint vivendes molt petites. Llavors, aconseguir, per exemple, sofàs còmodes i que no siguin excessivament voluminosos, costa. I, a més, els fem a mida, els fem personalitzats. Ho podem personalitzar tot segons el gust i el desig del client. Us heu especialitzat en una gamma mitjana, mitjana alta, podria dir? Mitjana. Estem en una categoria mitjana que no dona problemes. Que els proveïdors són gent, fabricants coneguts de tota la vida, producte nacional de tota Espanya, Catalunya i Espanya, que els coneixem de fa molts anys, que sabem com treballem, que saben també com funcionem nosaltres, com ens agraden les coses, l'exigència que tenim amb les entregues, que ens compleixen els plaços. Hi ha hagut etapes que han estat difícils, alienes per circumstàncies. Les crisis de transport tan importants que van haver-hi fa uns mesos, ja sorgeixen inconvenients, però quan coneixes un fabricant i quan et coneix i hi ha un tracte personal,
tot rutlla molt millor. I també això reverteix a favor del client, de l'entrega, de la comanda, de la venda, tot. Perquè coneixes el producte, coneixes qui el fa, tens un tracte personal, i tot facilita que tot flueixi millor. Sí. I a tu continuen brillant els ulls quan parles del negoci, de la passió que hi poses. A veure. No? Jo crec que sí, no? Que hi ha aquelles ganes, sobretot, de transmetre aquesta filosofia a les teves filles. Ara venim a la botiga i en diferents hores estàs tu amb alguna d'elles, no? Abanderant aquella filosofia familiar, no? De servir bon moble, fer-ho a mida, amb un tracte molt directe i amb aquella familiaritat amb el client, no? Perquè teniu clients d'aquells que són repetidors. Sí, que ens estimen i que ens els estimem amb passió. No els anomenarem, però em venen bastants noms a la memòria, nenes? Sí, que estan dic nenes perquè estan per aquí al voltant, que després ja les coneixereu, que són fans i que són fans d'ells, a més, i després hi ha nous clients, evidentment. Però, sí. Em deies abans de començar l'entrevista, segurament aquí al mateix barri de Sant Antoni i Rodalies a la ciutat, qui més qui menys recorda, ha tingut, o els seus pares van comprar mobles a la Barcelonesa, és una d'aquelles marques icòniques. Sí, ahir mateix vaig estar parlant amb un noi que no coneixia i casualment vivia aquí al barri, em va dir, he parlat amb els meus pares, amb el meu germà, i tots viuen individualment i tots tenen mobles aquí a casa. Bé, no? Bé, la veritat és que això sí que és un orgull, no? Però, suposo, pel teu pare, pel teu avi, si ho sapiguessin, no? Que continua encara... No saps el que hi arribo a pensar. Oi que sí? Que continua viu el negoci, que tot i canviar el que és el panorama del comerç local a Barcelona, continua la barcelonesa viva, no? Sí, això és moltes honor, vegades hi penso. Papà, si estiguessis aquí... El meu avi no el vaig conèixer, però això... Què opines? Què opinaria, no? Per exemple, quan la crisi del totxo, què haguessis fet? Perquè cadascú passa les seves crisis, ara ja les empalmem. Sí. Però... A més, el barri de Sant Antoni també ha canviat moltíssim. Està encantador. Està encantador. Està molt bé, ara, sí, no? I vau generar, vau ser els primers, però és veritat que durant uns anys aquí es va generar Sant Antoni tota una sèrie d'eixos i de comerços relacionats amb el moble. Sí, a més és un eix comercial molt important i molt ben gestionat. Sí, tenim una associació de comerciants molt bona. Aquí hi ha tres mercats importants. És el de carrer, el de botiga, l'altre és el dels encants... No, perdó, el de botiga no, el d'encants, el del fresc i el dels llibres del diumenge, que això es posa a rebentar. Suposo que tots heu vingut a canviar cromos a canviar amb els nanos. O portar alguna pel·lícula, un llibre. I després anar a fer el vermut. És un barri molt, molt popular molt a Barcelona popular, i molt mono. I la barcelonesa continua sent d'aquells noms que sonen a tots els veïns, que tenen segurament records, no? Que tenen tots els veïns, qui més qui menys, els veterans d'aquí de Sant Antoni. Us recorden, no? Suposo, el nom és d'una època. Sí, sí. Hi ha moltes empreses d'aquella època que és la. No? I aquí estem a la barcelonesa. La barcelonesa. Sí. Bueno, heu continuat amb aquest negoci familiar i us heu especialitzat, com diem, amb moble a mida, gamma mitjana, diferents estils, diferents també opcions, perquè ara els gustos també han canviat molt. No és el mateix quan prepares una casa o decores quan ets més jove, quan després ja tens criatures, és a dir, que a mida que canvia la nostra vida, també anem canviant bastant més del que canviaven de mobles els nostres pares i avis, no? Que tenien el moble per tota la vida. Sí, no? Sí. Oi que sí? Bueno, és que el moble dura molt, El moble està molt ben fet avui en dia i dura molt, els farratges són molt bons en qualsevol categoria. Després ja poden haver-hi xapes estratificades o xapes naturals i això pot fer variar el cost, però la construcció del moble és molt bona. I els farratges que s'utilitzen són molt bons avui en dia. També dura massa, Dura molt. Sí, quan un client et diu, és que jo us vaig comprar un armari fa 15 anys. Potser que el canviem, no? El canviem, no? I ens adaptem a noves modes. El tinc impecable, me catxis. A noves modes. Sí, per una banda un orgull, però per l'altra dius, ai... Clar, però és veritat que es fabricava molt bé abans, no? I vosaltres, imagino que teniu encara aquells proveïdors que treballaven d'aquelles maneres. No, home, tot canvia. Tot canvia, home, hi ha una evolució, hi ha uns canvis. I els que abans hi eren, alguns hi són, però molts no. Per això en qualsevol negoci. És a dir, que si venim, et preguntem, ens assessores, ens expliques, podríem amb tu saber, no?, què ens convé, on trobo un bon moble, com m'ho faig venir, tinc aquesta habitació, que té aquestes mides, aquí no hi ha manera de ficar un armari, com ho podria fer? Només nosaltres procurem sempre posar-nos a la pell, a la vivenda del client. És casa seva, al final. És el client, la persona, qui ha d'estar content a casa seva, sentir-se còmode. Llavors, què s'ha de fer? Escoltar, què vol? A vegades hi ha idees que no són realitzables, les has de reconduir, has de comentar, has de fer veure que hi ha coses que sí, hi ha coses que no. Però nosaltres ens adaptem perfectament a el que el client necessita i vol.
Bueno, estem molt a gust aquí a la Barcelonesa. Sí, amb la Victòria. Nosaltres també. Amb la Victòria és l'ànima de la botiga, no, però has delegat o comences a delegar en la nova generació, en les teves filles, no? Que són les que, sí, són les que s'han de fer càrrec i són les també les que han incorporat totes les novetats en el sector dels mobles, que canvia també i evoluciona amb les noves tecnologies. Sí, això és així. Elles ho han millorat tot molt i han facilitat molt la feina. La meva era molt més rudimentària, més de modè. I elles no, elles han actualitzat moltíssimes coses i han facilitat molt la feina a tots. A mi, al personal que tenim, perquè a part de treballar la Clara i la Marina a casa, doncs també tenim el Rafa, el Joaquim i l'Abdel, que molts dels nostres clients, si ens escolten, ja els coneixeran. I ens faciliten la feina a tots, a tots. Estem contents. Ens sentim com a casa. Mireu, aquí està la relació. La Bruna és estrella. La Bruna és estrella a la botiga, si veniu la veureu. Li falta parlar, li falta vendre. Li falta només vendre, és una gran experta, però anem a parlar amb la nova generació de la Barcelonesa. La Clara i la Marina són la nova generació, les que han de continuar amb el negoci. Vosaltres ja jugàveu de petites per aquí per la botiga, jugàveu a vendre mobles, sí o no? Sí, sí. Sí, sí, jugàvem. I ara, bueno, ara no juguem, ara ens ho prenem més en sèrio. Ja és el que toca. Vau, llavors, de ben joves, tenir molt clar que volíeu ser la propera generació de mobles de Barcelonesa. Sí, ens feia, bueno, és una cosa que sempre ens ha fet molta il·lusió, treballar aquí. Podríem haver anat a un altre lloc, però sempre hem dit, no, a la botiga, a vendre mobles, a lo que hemos visto toda la vida. Que... us ha agradat, no? I el fet també de ser joves aporta una nova visió de com estan els temps ara, perquè ha canviat els gustos de la gent jove, la manera de comprar i de comprar mobles també. Vosaltres enteneu aquella gent que comparteix pis, que necessita uns mobles per un cert temps, que després té parella i s'amobla el pis i arriba el primer nen, és a dir, tot el que afecta a la gent jove i té a veure amb el moble, amb el mobiliari de casa, oi? Sí. Tenim en compte doncs, aquestes dues opcions, una potser algo més econòmica per quan te'n vas a un pis amb els amics i una altra quan la teva projecció ja és més d'anar amb la parella, de créixer i de més i tenir un moble més bo a casa. Mm-hmm. Estem sempre parlant de mobles de molta qualitat, de mobles bons, no? Que durant temps. Trenqueu una mica també vosaltres amb el tòpic de que la gent jove busca mobles potser de qualsevol qualitat i no importa tant, no?, si són mobles bons o mobles per, bueno, per anar tirant, no?, d'aquells que et muntes tu sol a casa i queden de qualsevol manera i bueno, ja ens està bé, no? Això és un tòpic que també trenqueu. Sí, perquè a més fem entregues per tota Barcelona i Rodalies i els nostres muntadors són gent molt eficient, molt cuidadosa, porten molts anys amb nosaltres i a més disfruten amb la seva feina i cuiden tots els petits detalls. Uh-huh. Bueno, heu après molt de la mare, del que ha explicat, no? Us has anat explicant, imagino, la mare de com es porta un negoci local a la ciutat i s'aconsegueix arribar a 80 anys, que això no pot dir-ho tothom. Bueno, 83. 83? Per ser exactes. Sí, oi? Continueu. Estem molt orgulloses de poder seguir el negoci, la veritat, perquè no hi ha gaire gent avui en dia que vulgui seguir els negocis familiars a tant de temps. A nosaltres se'ns omple la boca de dir que som la quarta generació de la botiga més antiga de mobles de Barcelona i, bueno, tothom que ens coneix ja sap quina és la nostra descripció. I jo sí. També ho dic en els clients, a vegades dic, ojalà durem 80 anys més. Pugueu, no?, afegir 80 anys més. Vosaltres, a més, els ser joves, també enteneu que les noves tecnologies canvien molts negocis i que ara un negoci està al món, si vol, a través d'internet, no? Sí, a més, bueno, nosaltres hem fet alguns petits canvis, que ja són doncs, en quant a preus i tot això, ho hem informatitzat tot, les factures també les hem informatitzat, que abans tot això es feia a mà. A part també doncs, ara tenim programes en 3D perquè la gent es pugui imaginar l'espai de casa. Com li queda, la combinació de colors... És a dir, que en programes informàtics sou capaces de dibuixar, no?, sí, i ensenyar a una persona en tres dimensions com li quedaria. Sí. L'habitació és una manera molt millor de, no?, de fer-te la idea. Abans sí. Havies de, bueno, amb quatre dibuixos... Sí, no? Fer-te'n la idea. La web també li hem donat una volta, que sigui algo més... Bueno, són fotografies, però perquè la gent se'n faci més a la idea, no és una web més actual d'ara. I les xarxes socials, I les xarxes socials, que la porta
la jefa, que ho fa molt bé, sí. Però bueno, tots aquests petits canvis han vingut des que estem nosaltres. Sí, no, a més en l'Instagram també intentem posar imatges de coses que han estat muntades, perquè no és simplement venir a la botiga, això m'agrada. Bueno, veure a casa d'un client muntat també ajuda a fer-te'n el càrrec del que estàs comprant, al cap i a la fi, i t'ajuda a posar-ho a lloc. El fet d'estar vosaltres també fa que quan entra un client jove tingui algú, no?, de la seva edat que pot entendre millor les necessitats, no? Sí, i se senten com més còmodes avui dia, no? Sí, se senten molt més còmodes, a més, clar, com que també anem amb els mòbils a les mans i tot això, llavors en seguida pues, treus el mòbil i dius, mira, això és a casa un client que li vam recomanar això, li vam recomanar l'altre, i se'n fa molt més a la idea. A més, nosaltres també tenim els mòbles de mòbles a Barcelonesa i quasi tota la família. Sí, no, clar, les meves amigues venen a casa i em diuen, és que és com si estigués a la teva botiga, i dic, bueno, clar, què vols? Què vols, no? Per suposat. Clar que sí, no? Com ha de ser. Bueno, jo us felicito, perquè de vegades hi ha negocis a la nostra ciutat que són molt veterans i les següents generacions estan per altres coses, tenen altres il·lusions, altres projectes, i són negocis que mica en mica van a menys, però veig que amb vosaltres continua, continua Mobles La Barcelonesa molt viva. Sí. Així és que jo us, bueno, us desitjo que vinguin anys de molta feina, que en èpoques bones, en èpoques dolentes, el comerç local continuï tan viu com sempre i amb aquest motor de l'empresa que és la mare inspiradora, no? Hereva de tota aquesta nissaga familiar. Sí. Molt satisfets d'haver-vos rebut, no, nena? Sí. Molt contents. Vull afegir que, a més a més, parlen anglès i tenim clients, sí, tenim clients en parla anglès, que facilita molt, no totes les botigues, la gent parla anglès. I aquí a la Sant Antoni hi ha molt d'extranger que comença a viure. Sí, no? Han tingut formació i és un punt més afegir. I res, que estem molt contents de que hagueu estat aquí a casa nostra, que ha estat un verdader plaer i que tots els clients els esperem amb molta il·lusió. Amb els braços portes oberts i braços oberts. Un plaer haver conegut molt millor la família i la història que hi ha darrere de Mobles La Barcelonesa. Gràcies. A vosaltres. Fins una altra ocasió.